el futbol no deixa de ser bon sa vida. Eh, el que passa que en aquesta situació pues, doncs, hem de posar solucions que tenen marge de maniobra. L'únic que puc dir o el que tots és que hem format part d'aquests cent anys. Sí, que estem atents, que tenen darrere molta gent, molt d'aficionats, de jugadors, que passen pena per, per institució i que, que tenen tot es, es, el, suport d'aquesta gent, indubtablement, i que sàpiguen que, estan, que darrere hi ha bastant gent que ens segueix i que desitja que, que aquest projecte que va començar fa un any vagi per en bat.